2.000 illes a Europa, més de 15 milions d'habitants i un repte. Plantar cara al canvi climàtic amb energies més netes. A les illes daneses d'Aeroes ja han aconseguit abastir-se en més d'un 50% d'energies renovables. És una de les experiències que es tindran en compte per elaborar una estratègia europea. Una aportació rellevant arribarà des de les Balears. Un grup de 60 científics que integren el Laboratori de Canvi Climàtic de la UIB assessoraran la Unió. Biòlegs, geògrafs, físics i experts en dret, entre d'altres, ja saben per on començaran. Un estudi comparatiu de lo que serien totes les mesures que s'estan implementant a nivell insular europeu en matèria de canvi climàtic. Els objectius a totes les illes són rebaixar les emissions de CO2 procedents dels combustibles fòssils, substituïts per energies netes. Descarbonitzar el transport per carretera passa per electrificar-lo, és a dir, passa per cotxe elèctric i, per tant, perquè tota l'energia gairebé provengui de l'electricitat. Llavors ja com generam aquesta electricitat? Aquí a les Balears els experts expliquen que el futur d'energies més netes implica tancar centrals de carbó com es morterà i generar energia fotovoltaica. O promocions de parcs fotovoltaics, espais que ja estiguin degradats, això no bastarà. És a dir, jo crec que s'han fet càlculs i saben que això no bastarà, és a dir, que segurament s'hauran de posar també parcs fotovoltaics a sol rústec. El projecte de la UIB per assessorar Europa durarà 2 anys.